Què tal? Bona tarda. Bona tarda. Bé, doncs passem a explicar 4 punts sobre l'actualitat política i parlamentària des del grup parlamentari de la CUP Alternativa d'Esquerres. Avui s'ha celebrat Junta de Portaveus i una breu valoració hem manifestat en aquesta Junta de Portaveus. S'han repartit el nombre d'interpel·lacions i preguntes per ple i per grup parlamentari i s'ha proposat per part de la Junta o s'ha acordat finalment que s'acabarà discutint en les properes setmanes la quantitat de preguntes i interpel·lacions que podrem fer els grups de l'oposició al govern en una de les que és la principal tasca d'un Parlament, que és de control de l'acció de govern. Nosaltres ja hem manifestat que al marge del reglament ens sembla un punt absurd, no?, la poca quantitat d'opcions de preguntes i interpel·lacions en els plens que tenen el conjunt de grups de l'oposició respecte al conjunt de grups que signen l'acord d'estabilitat parlamentària, que per tant se suposa que tenen un altre paper a jugar a les sessions de control al govern, que no és precisament el de control al govern. I en particular a nosaltres, òbviament, ens en toquen prou poques, però en general l'accés a preguntes i interpel·lacions als grups de l'oposició entenem que si el propòsit és controlar el govern està en desproporció, és a dir, en minoria respecte a les del govern, no en termes numèrics sinó en termes de la funció que ha de jugar el ple en la seva funció de control al govern. Ens ha sabut greu que es posposés l'accés a ple, és a dir, el tràmit a ple de la creació de la comissió d'investigació de les pilotes de goma, bàsicament dels protocols i actuacions dels Mossos d'Esquadra. Entenem que és una demanda social, és una preocupació social que hauria de ser resposta amb agilitat i que nosaltres estarem a darrere que es pugui finalment constituir aquesta comissió d'investigació, d'estudi, per poder esclarir, per poder fixar els criteris que haurien de guiar les actuacions dels Mossos d'Esquadra, que en tot cas no són algunes de les que guien actualment la seva actuació. I finalment ens ha sorprès enormement que continuïn quedant sobre la taula des de 2008 i fins ara dues iniciatives legislatives populars, per tant desprestigiant absolutament aquest mecanisme tebi de participació ciutadana que són les iniciatives legislatives populars, i en concret són dues que van ser entrades al 2008, per tant amb totes les signatures i amb tota la reglamentació que li corresponia en aquell moment, una sobre el dret a l'habitatge i l'altra sobre la llei electoral. Aquesta, la llei electoral, queda segurament resolta per l'inici, per una altra banda, del tràmit que pugui abordar aquest tema, però en tot cas el dret a l'habitatge i en general la qüestió de les ILPs aparcades des de 2008 i sobre la taula des de 2008 ens preocupa enormement, ja no com a antecedent sinó com a precedent del que pugui venir. Parlant d'altres temes, aquest cap de setmana hi ha hagut entenem que és de ressaltar una bona notícia en la victòria de la plataforma d'afectats per la hipoteca. En el cas de l'Ahmed, del barri de Torre Romeu a Sabadell, una acció popular d'aquesta plataforma que va consistir en tancar-se el cap de setmana a l'oficina d'un NIM, al barri de Torre Romeu de Sabadell, fins a aconseguir una dació en pagament que era absolutament justificada per un deute només de 4.000 euros que devia aquest ciutadà català, l'Ahmed, i que finalment dilluns va ser guanyada en negociacions amb un NIM, però que va mereixer la intervenció policial diumenge al vespre del cos de Mossos d'Esquadra, saltant-se els acords que els seus serveis de mediació havien acordat amb els manifestants i per tant deixant per inútil aquest servei de mediació. I ens preocupa que no es respectessin aquests acords i que s'optés per la intervenció, per la disrupció, diguéssim, d'aquest procés mitjançant el desallotjament per la força de la gent que pacíficament i sense fer malbé res s'havia tancat de forma simbòlica en aquella sucursal per denunciar aquest cas, però sobretot per mantenir un pols per la dació en pagament i contra la llei hipotecària i en concret en aquest cas contra un NIM per aconseguir el que és de rebut, que és que algú pugui entregar el pis a canvi de quedar-se sense deute una vegada ja no pot pagar aquesta hipoteca. També en relació amb la plataforma d'afectats per hipoteca volem fer esment que el 16 de febrer hi ha convocades arreu de l'Estat, a les principals ciutats i arreu dels països catalans, per tant, manifestacions que es preveuen massives i que nosaltres volem animar a que així ho siguin en defensa de la ILP hipotecària que aquesta plataforma ha tirat endavant
i per la qual centenars de milers de persones han signat, i per la lluita social que està duent a terme contra aquesta injustícia de dictadura del sistema financer que es materialitza en aquest cas en concret a través del cas de les hipoteques. Volíem fer esment també i fer una reflexió pública sobre unes xifres, diguéssim, que no són noves, però que han tornat a sortir a la llum aquesta setmana arrel relacionades amb la construcció del desdoblament de l'eix transversal, de la C25, i que ens mereixen una reflexió profunda i preocupada sobre què costa construir una carretera i què hem de pagar finalment als ciutadans, perquè sembla que no n'haguem après de la bola del deute, de la bombolla del deute i del sobreendeutament innecessari de les administracions públiques, i com els ciutadans hem de pagar a través de l'eliminació dels nostres drets socials i de la privatització dels nostres serveis públics aquest endeutament en favor de constructores, no? Que una carretera que estava pressupostada per 727 milions d'euros, si no ens equivoquem, d'1 o 2 milions d'euros, ens acaba costant 2.600 milions d'euros perquè els diners els avança la constructora de la carretera. Són sistemes de construir el país que bàsicament hipotequen el futur, hipotequen les properes generacions, ens hipotequen l'estat del benestar i l'accés als nostres drets socials, i per tant és una mala cultura política que hauríem de començar a erradicar d'aquest país. I finalment, pel tema, podríem dir, estrella d'aquesta setmana, no? D'aquesta setmana i per desgràcia la setmana passada i per desgràcia segurament de moltes més setmanes que vindran, que és el tema de la corrupció, els casos que van sortint, un dia sí i un altre també, que afecten de ple la nostra classe política, la catalana i l'espanyola, les institucions d'aquest país. Bé, voldríem manifestar que valorem críticament, tot i que assistirem a la, es pot dir, cimera o no, a la resposta que ha donat el president de la Generalitat front a aquests casos. Entenem que principalment qui ha de donar explicacions no és el conjunt d'organismes que han de vetllar pel control de l'acció de govern i de les institucions, ni el conjunt de partits polítics, sinó en són dos en particular, és el Partit Popular i Convergència i Unió qui han de donar resposta. Entenem que, a més, hauria de ser fulminant la destitució, apartar de càrrecs públics d'aquelles persones imputades formalment per casos de corrupció fins a nova ordre, fins que es declari que són innocents. Pot ser que algú interpreti que és una mesura injusta, però és que s'està jugant amb foc, s'està jugant amb foc en tots aquests casos, i per tant s'han de prendre decisions incisives en aquests casos i exemplars. Entenem que, a més, seria desitjable que es legislés en un futur a favor que siguin els propis partits polítics qui assumeixin les penes, les multes i les conseqüències penals i jurídiques també dels seus propis imputats, si no han estat prou hàbils com per detectar-ho abans que passin a la justícia ordinària, perquè en tot cas són ells els responsables d'haver nomenat càrrecs públics o càrrecs polítics als seus respectius llocs, des dels quals han comès, presumptament o no, casos de corrupció. Entenem que, a més, ens preocupa, i de fons, i això ho vam expressar ja en el ple on es va votar la declaració de sobirania, i per això era una de les múltiples raons que ens feien apostar pel sí crític, la vinculació entre acció de govern, lideratge del govern i procés sobiranista, si aquest s'ha de veure tacat permanentment, i era una dels nostres pors i s'està materialitzant aquestes dues últimes setmanes, i a més estem a l'espera que en els propers mesos surtin més casos que estan sota investigació. Ens preocupa enormement aquesta vinculació pel que pot tenir de negatiu en el suport popular a la independència, que s'hauria de materialitzar de forma massiva en una futura consulta vinculant o referèndum vinculant per la independència de Catalunya. El que hi ha com a reflexió i a l'entorn del tema de la corrupció des del grup parlamentari de la CUP Alternativa d'Esquerres, el que hi ha no és un document malmès, no és un virus puntual que afecta l'ordinador i que es pot portar a reparar i pot continuar tot igual, sinó que hi ha és un problema de sistema operatiu, és un problema de fons, i no s'hi valen mesures petites, ni puntuals, ni de maquillatge, sinó que el que hi ha és una profunda reflexió dràstica sobre qui assumeix responsabilitats, sobre quins són els mecanismes de transparència i sobre quins són els mecanismes de seguiment i de detecció de qualsevol irregularitat en les administracions públiques amb els diners de tots els ciutadans. I per això mateix
estarem presents en les ponències sobre la llei de transparència i estarem en procés per forçar-ne, diguéssim, una dimensió integral d'aquesta que afecti coses que per nosaltres són òbvies i les incorporem a la nostra pràctica política, no perquè siguem un exemple absolut de res, sinó perquè ens les creiem i segurament ho fan també altres formacions polítiques, com és la incompatibilitat de càrrecs, com és la no multiplicitat de càrrecs, com és la separació marcial entre sector privat i públic, sobretot quan aquests es toquen, tenen punts de connexió, vasos comunicants, i sobretot un accés ràpid, senzill i sistemàtic a la informació que tingui a veure amb càrrecs, amb càrrecs públics, amb llocs de poder i amb diners i pressupostos via informàtica que pugui permetre a la ciutadania conèixer absolutament tots els detalls de la despesa, d'on s'inverteix, de qui es contracta, de com es contracta, de qui adjudica, de quines vinculacions té aquesta gent amb el sector privat. Això ha de ser una informació que no sigui una jungla, buscar-la a internet, sinó que ha de ser facilitada com a mostra de voluntat de transparència. En tot cas, serà sempre la ciutadania qui ho ha demostrat aquest cap de setmana, altra vegada sortint a les places públiques i exigint que s'acabi amb aquest règim corrupte, o aquest règim que permet i alenta la corrupció, amb aquest sistema operatiu que entranya múltiples vasos comunicants amb actuacions irregulars. I haurà de ser també aquesta ciutadania, aquesta societat, la que mitjançant aquests mecanismes de transparència estigui permanentment a sobre de la classe política, de les administracions i de la gestió dels pressupostos públics. Hem de recordar, i en relació a aquestes convocatòries que ha fet el president de la Generalitat i a aquests nous casos de corrupció, i a tall d'anècdota, que la primera decisió d'Artur Mas el 2010, quan va accedir al govern, va ser, via Germà Gordó, retirar l'acusació a Daniel Osàcar i Àngel Colom pel cas Palau, i per tant la confiança ara per ara que ens mereix qualsevol actuació que vingui del govern, mentre no la puguem contrastar i estar-ne segurs, no és d'una confiança absoluta, sinó més aviat de dubte sobre la voluntat sincera d'acabar i d'erradicar els casos de corrupció, els que estan detectats, els que estan sota investigació i els que segurament encara no sabem, perquè comença a ser la situació una mica d'incertesa absoluta sobre com s'estan gestionant els diners, sobre qui està traient profit enmig de la crisi dels pressupostos i de les administracions públiques. No farem més esment de la corrupció, per dir-ho d'alguna manera, a l'estat espanyol, al país veí, que segurament té la mateixa dimensions proporcionals a la local, a la de la Generalitat de Catalunya o a la del món municipal català. En tot cas, sí que voldríem dir, a tall d'anècdota i de l'exposició pública que en va fer el president de l'estat espanyol, Mariano Rajoy, en aquella roda de premsa en pantalla, que no havíem vist des de la projecció als cinemes de la pel·lícula V de Vendetta, i això era un còmic i era una sàtira, no havíem vist mai una roda de premsa tan poc democràtica i tan poc respectuosa amb la seva ciutadania. I des d'aquesta anècdota o des d'aquesta ironia, diguéssim, deixaríem el tema de l'estat espanyol i ens preocuparíem específicament del de la Generalitat de Catalunya i del nostre país. Fins aquí el repàs una mica a l'actualitat i a l'activitat parlamentària. En tot cas, a continuació, David Fernández intervindrà per parlar de l'admissió, diguéssim, a tràmit de la denúncia contra en particular un mosso d'esquadra pel desallotjament de Plaça Catalunya ara fa un any i mig. Doncs bona tarda a totes i a tots, i molt breument. La centralitat de la intervenció avui de la CUP Alternativa d'Esquerres és la d'en Quim Arrufat, però atès que ahir ens vam enterar per mitjans de comunicació que havia estat acceptada la denúncia contra un agent dels Mossos d'Esquadra, única i exclusivament en la denúncia que vaig tramitar jo, però vaig tramitar al costat de 56 persones, només dues o tres valoracions. Una, que és una canallada jurídica, que l'únic argument que es doni és que sóc l'única persona que identifica un mosso d'esquadra, ho identifico per altres raons professionals, i en tot cas hi ha 56 persones que no estan en condicions d'identificar-lo perquè simplement els Mossos no van identificats. En tot cas, demanar-li a l'agredit que digui, que identifiqui un agressor que prèviament ha estat posat en condicions d'inidentificabilitat, de no és possible identificar-lo,
doncs no és res més que una canallada, i aquí la justícia omet la seva funció, que és investigar, en aquest cas, 57 agressions delictives. La segona és respecte a la qualificació, en la qual discrepem obertament, perquè ho redueix a un delicte de faltes, per nosaltres és un delicte penal. I la tercera, òbviament, i enllaçant amb una reflexió que s'ha fet sobre la corrupció, és que finalment qui està imputat és un agent de l'ASARRO, un sotinspector, però mai aquells que van ordenar i que van comandar l'operatiu, siguin intendents o siguin consellers d'Interior. Si teniu preguntes, les respondrem. Bona tarda. Ja sé que han enumerat diverses propostes per lluitar contra l'aixecada de la corrupció. Volia que, si em podia destacar una primordial, una imprescindible, una mesura, una proposta que sigui la seva principal línia de xoc en aquesta llei de transparència o en el combat contra la corrupció, tenint en compte aquesta cimera que hi ha o aquesta trobada que hi ha davant. Igual no és la més estructural, però sí que és simbòlica. Que s'acabin els contractes confidencials a la Generalitat de Catalunya, els 200 que hi ha a la corporació, amb clàusules de confidencialitat que no podem saber què cobren determinades persones. Una realitat que també es trasllada a altres empreses públiques com TMB, on hi ha 602 persones fora de conveni, que tampoc se sap quina és la informació. Aquestes 602 persones, òbviament, no són l'equip directiu, en què hi ha 17 o 18 o 19, segons les nostres informacions, de sous milionaris. Alguns cobren més que el president de la Generalitat i, per tant, que la mateixa administració que presumeix de transparència posi llums i taquígrafs a qualsevol contracte o a qualsevol responsabilitat finançada amb recursos públics. Perdoni, i com ho sap que són 200? Com sap que són 200? Bé, no cal que em digui la font. Sí, no, és que soc periodista, no te la puc dir. A part soc diputat, però en aquest cas... No, per les informacions que tenim són... Hem explicat també en l'exposició que l'eix vertebrador sobre el que volem fer funcionar l'assumpció de responsabilitats a la corrupció és que els partits l'assumeixin. És a dir, casos com el cas Pallarols o altres en què s'eximeix absolutament el partit de qualsevol responsabilitat perquè en els documents oficials no s'acorda, no està escrit, no s'acorda oficialment delinquir, no són acceptables. És a dir, els partits són aquelles estructures jurídiques o aquelles personalitats jurídiques que nomenen persones a uns càrrecs i que han de vetllar perquè aquestes segueixin escrupolosament la transparència i actuar d'acord amb la llei, i si elles mateixes si són responsables en primer ordre i en primer grau els partits polítics de les persones que nomenen, i per tant assumeixin també les penes, les multes, les penes, les responsabilitats, no només cessant els culpables, sinó via altres formes, que és la responsabilitat dels seus membres i per tant dels seus nomenaments. Sí. Esperen que de les reunions de demà i de demà passat, segons ens ha informat la presidenta del Parlament, que serà aquí al Parlament amb els grups parlamentaris, sorgeixin propostes com aquestes per part dels grups i que no només es netegi la cara de la política, sinó que s'actuï de manera intensa sobre millorar la transparència. Avui també la presidenta ens ha informat que s'han obert les ponències de la llei de transparència i la llei electoral. Si això tirarà ràpidament endavant i més que una neteja de cara puntual de 2 reunions concretes, si això continuarà sent un missatge vehicular. Has utilitzat el verb esperen que, és esperar d'esperança o esperar de temps? Esperar d'esperança no és que en tinguem molta, en què les propostes que arribin siguin realment eficients i estructurals, i esperar de temps doncs esperarem a demà a conèixer, sobretot en la primera reunió que es convoca demà, que no se'ns hi crida a nosaltres, sinó els organismes que vetllen pel control de l'acció de govern i pel control per evitar la corrupció. Esperarem a veure quines són les propostes que porten aquests organismes o els problemes que han detectat i per tant les solucions que proposen, i en tot cas dijous, on sí que hi estem citats els grups parlamentaris, doncs analitzarem quines són aquestes propostes i posarem sobre la taula les que vinguin dels grups parlamentaris, i nosaltres farem en aquell moment públiques les nostres propostes i les nostres peticions perquè es recullin en aquestes mesures, i per tant podrem jutjar si s'ha avançat o no s'ha avançat o ha estat tota una operació de rentat. En tot cas, no és que tinguem una gran esperança per les raons que hem esmentat, però esperarem de temps a que en tot cas surtin aquestes propostes.
No sé si vols afegir alguna cosa. No, només una reflexió, que jo afegiria que no estem parlant d'actituds o de pràctiques, estem parlant de delictes. I per tant, una de les constatacions de l'últim cicle polític és que no hi ha ni instruments jurídics, ni policials, ni socials per una tutela judicial o per un control, perdó, no tutela, sinó per un control efectiu del que passa i deixa de passar en les complexes portes giratòries entre corruptes i corruptors. Per tant, el que s'esperen són mesures contundents i dràstiques que facin impossible els fets de corrupció, que avui segueixen sent possibles. Avui menys, no perquè hi hagi menys corrupció, sinó perquè hi ha menys diners, perquè estem en crisi i no hi ha què repartir. Però en tot cas jo diria que estem parlant de com es persegueixen i com es castiguen uns fets penalment punibles. Precisament per això que esteu explicant, entenc que creieu que és un error que demà no es convoquin els partits? Bé, no sé si és un error o no que demà no es convoquin els partits, però en tot cas ens grinyola una mica la barreja que es fa de poders, de separació de poders, diguéssim, demà convocant els organismes, convocats pel president de la Generalitat, els organismes que se suposa que amb independència del poder executiu haurien d'estar vetllant, o sigui, haurien d'estar controlant el poder executiu, no? I ens grinyola simplement, però en tot cas veurem què és el que finalment en surt i si és útil o no i si es mantenen les independències com hauria de ser, perquè és el moll de l'os de la qüestió també, la independència d'ambdós poders i l'efectivitat d'aquests. Sí, creieu que el fet que la presidenta del Parlament avui hagi dit que la prioritat d'aquesta legislatura serà fer la llei de transparència i la llei electoral, que amb això n'hi ha prou com per acabar amb la corrupció? Aquesta és una pregunta. I l'altra, sobre les dues ILPs que heu dit que estan empantanegades i que no es tramiten, us han donat alguna explicació? Nosaltres entenem, començo pel final, que el fet que les ILPs diguéssim no prosperin endavant és per desacords polítics. En tot cas, qui no s'ho mereix en absolut són la ciutadania que ho va tirar endavant en el seu moment, que va detectar un problema, va mobilitzar-se per proposar-hi una solució, va recórrer al carrer explicant aquesta solució i recollint signatures, ho presenta al Parlament i per desavinences no s'és capaç ni tan sols de denegar, en tot cas de desestimar o de votar negativament aquestes ILPs. A més, s'ha fet la reflexió a la Junta de Portaveus que és d'alguna manera injust que una iniciativa ciutadana que entra a una ILP no només no sigui atesa després i a més es prorrogui, es posposi la resolució de la seva proposta sine die, sinó que a més no tingui veu ni vot després en la tramitació d'aquesta ILP i per tant una vegada passar les portes del Parlament sigui incert el camí que segueixi aquesta ILP, en tot cas sigui independent del grup promotor i això entenem que no té gaire sentit perquè poden passar justament coses com aquesta, que des de 2008 una iniciativa ciutadana estigui sobre la taula i no prosperi perquè a més no tenen accés ni veu ni vot les persones promotores. Amb l'afegit que si el 2008 parlaven de dret a l'habitatge, podeu entendre que el contingut de la proposta segurament està desfasat, 5 anys després de l'inici de la crisi, sobretot en relació a l'habitatge i el nivell de mesures que proposa aquesta ILP i les que s'haurien de prendre ara probablement discrepen bastant. I això ara mateix no té en el reglament solució possible i per tant ja diguéssim se sentencia una falta de respecte a la gent que va promoure aquella iniciativa. I respecte a la que fa referència a la corrupció i a les dues lleis proposades, són part, no són la solució absoluta, podrien ser en part, però això serà en funció del contingut legislatiu que incorpori. També al mateix fil, la seqüència dels fets és que demà hi ha la cimera al Palau de la Generalitat i que la presidenta del Parlament ha convocat a tots els portaveus dels grups parlamentaris el dijous a la 1 per donar trasllat dels acords que s'han fet i escoltar o rebre les propostes de la resta de forces polítiques i nosaltres allà ja portarem les nostres propostes que segurament van més enllà d'una llei de transparència i la llei electoral, que tampoc hi ha una relació directa. El problema és, com s'ha dit aquí, que és estructural i és cultural, i és una forma que s'ha fet que ve dels últims 30 anys i especialment del cicle de tsunami immobiliari que ha vinculat de molt mala manera poder polític, poder econòmic i tupinades i enriquiments personals. Més preguntes?
Només un aclariment. La pel·lícula aquesta que ha esmentat vostè del senyor Rajoy, si em pot tornar a repetir el nom. Ve de Vendetta. V baixa de Vendetta. Molt bé, doncs com diria Félix Millet, són 400 i sempre són els mateixos. Adéu.